L'estació de la plaça de Catalunya farà aviat 90 anys que veu passar el metro. El primer vagó del Gran Metropolità de Barcelona va sortir el 30 de desembre de 1924 en direcció a Gràcia, i aquest és el mateix trajecte amb el qual cada dissabte s'inicia la ruta Històries del Metro, que ofereix l'empresa Colruta. És una manera de conèixer una miqueta la història de Barcelona des del subsol. És a dir, durant aquests 90 anys s'ha canviat el metro de Barcelona, els accessos, les tècniques d'excavació, la seguretat, etc. I que també és una part, diguem-ne, de la ciutat que milions de persones la fan servir. Durant les dues hores de ruta, els 20 participants descobreixen perles que passen desapercebudes, com la decoració originària que encara es manté a l'estació de Fontana, o amagades, com les rajoles del primer sostre de l'estació d'Aragón, ara Passeig de Gràcia. La rajola, les veieu allà? Encara estan allà. Es fa un repàs als canvis que ha patit el metro, que ha passat de tenir una sola línia de 4 estacions a més de 102 quilòmetres i 141 parades. És un viatge per la història del metro, però també de la societat. No només s'expliquen els canvis físics, com l'ampliació de les línies, la reforma d'estacions o l'adaptació als accessos, sinó que també s'intenta fer entendre com era la societat de 1924, que descobria un nou mitjà de transport. Ens hem d'imaginar que hi havia molta gent que estava una mica de por, perquè en aquella època allò de baixar sota terra no, la gent no el veia bé, no? Hi havia molta gent que agafava el metro amb curiositat, amb una mica de nerviosisme, quan estava esperant a l'estació que arribés el tren, perquè la freqüència no era tan gran com ara, i s'entretenia una miqueta mirant la decoració i tal, però allò de no veure el paisatge, de no veure els carrers per on passaven, a la gent li posava una miqueta nerviós. La ruta no només es centra en els inicis del metro, també fa recordar fets que alguns dels participants han viscut en primera persona. Per recordar coses que havia viscut de petitona i que a vegades les oblides i et tornen a venir a la memòria a fer el circuit aquest, com ha sigut el cas de l'estació de Ferran i l'altra estació que també ja no existeix, la de Correus. El metro de Barcelona celebrarà els 90 anys en plena forma, transportant cada any més de 350 milions de passatgers.